nostre record, el que cal no hi ha res de res. Per a nosaltres és una desgràcia, ja que no ens podem donar la llum. Si això continua així, no sé pas què serà de nosaltres. És cert que, a més, aquest temps no té pinta de canviar. Apa! Si fa 2 mesos que les temperatures no baixen als 30 graus. La veritat és que no recordo una tardor tan boja com aquesta. Ni quan eres petit? Tu ho has vist? A casa fa trapes! Oh, i tant! Espera i veurà! No, passeu! Anem a banyar-nos al riu, com que fa tan bon temps. T'animes? Ah, no puc anar-hi. Tu ho has dit,